Descobrir el Pirineu i Terres de Lleida m'ha portat a redescobrir-me a mi mateix amb racons insòlits, aventura i adrenalina pura. El Pirineu i Terres de Lleida és una immensitat d'aventures per terra, aigua i aire a través de les diferents activitats de turisme actiu. He reconegut des de l'aire indrets que sempre havia descobert en la bicicleta. M'ha fet sentir viu, m'ha fet reconnectar amb la natura i he descobert un indret increïble amb unes sensacions brutals. A través dels centres de BTT hi ha 3.000 quilòmetres de senders marcats, de manera que ens ofereix un gran ventall de possibilitats als amants d'aquest esport. Per tenir una experiència completa al Pirineu i Terres de Lleida, és imprescindible viure una experiència aquàtica. El ràfting ofereix descobrir racons que seria impossible conèixer-los des d'un altre medi que no fos l'aigua. He tingut l'oportunitat de reconnectar amb la natura.